A Catalunya, el 2023 s'han produït més de 208.000 accidents de treball, més de 3.000 persones han tingut una malaltia professional i 120 persones han perdut la vida com a conseqüència de la feina. Una vegada més, un any més, hem de lamentar accidents de treball, malalties professionals i persones que perden la vida pel sol fet d'anar a treballar. I un any més hem de denunciar de manera reiterada i contundent que la causa de tot això és que les empreses no estan aplicant la llei de prevenció de riscos laborals, que no s'està incidint en les mesures preventives necessàries per evitar els accidents de treball, per evitar les morts a la feina i per evitar les malalties professionals. Per això, un any més, des de la UGT de Catalunya, reclamem el compliment de la llei de prevenció de riscos laborals, reclamem que hi hagi els mecanismes necessaris per evitar que cap empresa pugui no aplicar la normativa, per evitar que cap empresa eviti aplicar prevenció de riscos laborals per evitar els accidents de treball. Volem més persones inspectores per evitar els incompliments, volem millores en la llei de prevenció de riscos laborals, s'ha d'adaptar a les noves situacions, a les noves tecnologies, ha de tenir perspectiva de gènere, hem de continuar incidint en les modificacions legislatives per millorar les condicions de treball. Està més que demostrat que la precarietat laboral, que les males condicions de treball repercuteixen de manera directa en la seguretat i la salut de les persones treballadores i, per tant, hem de continuar millorant les condicions de treball. Hem de seguir reivindicant la necessitat d'abordar les qüestions relacionades amb la salut mental. No s'estan aplicant mesures preventives relacionades amb la salut mental, no s'estan fent avaluacions de riscos laborals relacionades amb riscos psicosocials i això doncs, està provocant que moltes malalties professionals i moltes morts a la feina tinguin com a causa qüestions relacionades amb la salut mental. I per tant, hi ha molt camí per fer. Cal millorar la seguretat i la salut als centres de treball, cal que les empreses es dediquin a fer prevenció de riscos laborals com una inversió i que tot allò doncs, que dediquen a intentar criminalitzar els treballadors i treballadores per al fet d'agafar baixes, que tots aquests esforços els posin en veure quins són les causes d'aquestes baixes i que posin les mesures preventives necessàries doncs, per evitar que hi hagi ni una sola persona morta a la feina.